Prop d'un centenar de persones van omplir ahir l'auditori de Vinzeum per conèixer els pressupostos de l'Estat propi. El diputat de Solidaritat Catalana i professor d'Economia de la Universitat de Barcelona, Uriel Bertran, va presentar l'alternativa que plantegen els comptes de l'autonomisme, sota el provocador títol de «Espanya ens roba». Els pressupostos de l'Estat propi de Solidaritat recuperen els 20.650 milions d'euros que Espanya es queda, perquè actualment Catalunya només recapta el 4,65% dels impostos que genera. Contra uns pressupostos ficticis, basats en hipòtesis errònies i inflats, Uriel Bertran aposta per la independència, tot destacant-ne aquests beneficis. Es posa fi al robatori fiscal de l'Estat espanyol i aquests més de 20.000 milions d'euros es podrien destinar a l'economia i benestar dels catalans. Parlant en termes de què signifiquen aquests 20.000 milions d'euros, doncs és que 4 de cada 10 euros que paguem en impostos als ciutadans de Catalunya se'n van a Espanya i no tornen. És a dir, un 40% de tot el que paguem en impostos se'n van a Madrid, no tornen al nostre país. I clar, un país que no pot destinar a despesa un 40% de tots els impostos que paguen els ciutadans, òbviament és un país que ressenteix d'una crisi econòmica tan profunda com la que estem patint, que aplica retallades en àmbits tan sensibles com és la sanitat i com és l'educació, i el que demostrem és que amb estat propi tot aquest patiment, totes aquestes dificultats econòmiques que patim, deixarien d'existir. Solidaritat també proposa destinar un 5% del PIB a inversió i frenar el creixement del deute, tot equilibrant un pressupost amb dèficit zero, situant el sector públic català entre els més sanejats d'Europa. Segons Bertran, fins i tot la Seguretat Social catalana tindria un superàvit de 2.500 milions d'euros que permetrien incrementar les pensions i disposar d'un fons de reserva específic. El coordinador regional de Solidaritat Catalana, Fèlix Simón, fins i tot dona els números de la repercussió de l'espoli fiscal a l'Ajuntament de Vilafranca, que deixa d'ingressar 10 milions d'euros. Amb l'espoli fiscal a nivell municipal, per exemple, que en el cas de l'Ajuntament de Vilafranca deixem de percebre uns 10 milions d'euros, i això seria un exemple que seria aplicable a qualsevol ajuntament de tots els municipis del Penedès. Per tant, diríem, la capacitat, diríem, d'inversió, per una banda, i la capacitat, diríem, de seguir donant tots els serveis de qualitat, doncs creiem que estaria garantida en aquest nou escenari que nosaltres plantegem i que creiem que tard o d'hora doncs, hi arribarem. Els pressupostos de l'Estat propi, que Solidaritat està presentant arreu del país, volen generar un escenari d'il·lusió i optimisme per iniciar el procés de transició a la independència.